Roger, Roger. 59 015 15 15, Roger. Venga, Roger, número 15, 15, 15, Roger. Roger, 15. Me pases el 15 para ti, número 2. Número 2, número 2, número 2, Roger. Ok, Roger, Roger. Julia November, 01, Tango Papa. Julia November, 01, Tango Papa, Roger. India November 6-1 Charlie Alpha. India November 6-1 Charlie Alpha, QSL? Ok, QSL, Roger, Roger. Ok, tentamos 4-3-2 2-6-0, Roger. Hola. Em fa una mica de vergonya, però us ensenyo el muntatge que tinc fet. Vale, estic en portable a la Serra de Rubió. Aquí tinc l'antena, bueno, les antenes, una bibanda 144-432 i a sobre una de 1200. El previ són de 432 i de 1200. En 144 faig servir el previ del mateix equip, que va molt bé. Bueno, i aquí el cotxe, quarto de ràdio, en fi. Aquí teniu l'estació, portàtil i, en fi, l'equip, els dos lineals, el rotor, etc. I finalment, torno a marxar, el que és el generador, o estació d'energia, el que em dona els 220, que és aquest d'aquí. Això d'aquí. Vale, això és silenciós, amb el qual puc estar al camp i no emprenya ningú. Vale, i ara, si volem veure una vista del lloc, en fi, ja ho veieu. Parc eòlic, avui no fa vent, prou despejat, vull dir que bé, content. A propet de casa, que ja em faig gran i no tinc ganes d'anar molt lluny. Bueno, aquí ho heu vist. Apa, salutacions. A veure si ens escoltem el concurs. Bueno, ens trobem aquí dalt a Castelladral, Julian November 01, Víctor Víctor. Són les 7 del matí i el cel està bastant encapotat. Ahir al vespre, tarda nit, va estar plovent tota l'estona, allà baix Montserrat. Aquí hi ha una caseta forestal i aquí doncs tenim la instal·lació amb una antena de 7 elements. Inicialment eren dues, aquí enviaré una foto també, però vaig tenir un petit problema i vaig arrencar dos cables degut a que estaven mal passats per al sistema aquest que aguanta els vents aquí dalt. Estaven els cables mal passats per al forat inadequat, que quan està a baix no ho veus, i quan està a dalt, anava dient, tampoc, bàsicament. I aquí tinc l'altra antena, però bueno, res. Ahir vaig a fer 22 comunicats amb 144, vull dir que tampoc la cosa no va estar malament del tot. La situació aquí és bastant bona. Hi ha muntanyes per tot arreu, però no es veuen molt altes. Aquí darrere la caseta hi tinc el grup electrogen, i a baix, en una cova, hi tinc el grup de bateries. Ja us enviaré un trosset de vídeo. Vinguen, fins ara.
Bé, aquí us presento el mapa de la península Ibèrica i uns quants punts de col·legues que tinc marcats on són, com a títol així de saber orientació i coses d'aquestes. Si voleu el fitxer KMZ del Google Earth, només me'l teniu que demanar, i si voleu que us hi afegeixi, també em dieu exactament la posició i us hi afegeixo. Bé, aquest cap de setmana doncs estàvem a la zona d'EA3, que ens podríem acostar una mica, no allunyar, no, acostar, i a la zona de Castell de Dalt, que està, no sé si ho veieu, aquí, i ara el que podem fer és, si tot coincideix, exacte, acostar-nos-hi, és el centre de Catalunya, relativament a prop de Súria, i el lloc és aquest, eh? Hi ha una bona vista, bueno, ja l'heu vist, suposo, el vídeo anterior, i aquest és el lloc. Hi ha un dipòsit, un restaurant al costat, però el dipòsit no tapa gaire, una mica cap a França, però poc, i bé, la resta, ui, m'estic anant de costat, i la resta està, doncs, bastant despejat, vaja. No té grans problemes de coses tapades. I el concurs al final, doncs, bueno, vaig acabar amb 37 comunicats amb 144, 25 amb 432 i 6 amb 1200. Bé, aquest és el punt, com us deia, i en aquí és el lloc base de l'estació principal del Contes Comarques. Si l'heu fet alguna vegada, em sembla que surten des d'aquí, normalment. Vinga, gràcies a tots. Ei, què passa, troneres? Doncs heu vist els dos Jordis muntant els equips en portable, en aquest cas el Miquel Àngel, Eco Alfa 3 Alfa Yankee Radio, amb l'indicatiu del Radio Club del Vallès, i a 3 Romeo Charlotel, també van a sol de muntatge, no hi ha vídeos, però hi ha fotografies de tot el muntatge, que també és molt semblant a la feinada que hi ha per muntar anant sol, i bueno, us podeu fer una idea de passar fred, aire i passar nervis de muntar cables i tot. O sigui que moltes gràcies, molt agraïts per passar-me material i poder muntar aquest petit vídeo del concurs combinat BHF UHF organitzat per la URE. 73 cordials, espero que us agradi i li deixeu un bon like amb aquest vídeo.